la via de drets fonamentals contra l'acord del Consell pel qual destinen a aprovar el decret llei 1/2012. La fonamentació és que està vulnerant normativa anterior i se fa per la via dels drets fonamentals perquè entenem que han violat el dret a la negociació col·lectiva. Com ha comentat abans el meu company Luis Lozano, se van anunciar les mesures, no se van negociar. Va arribar el conseller el dia 4 davant la mesa i en lloc de ser una mesa de negociació va ser una mena de roda de premsa en la que el conseller i es va dir anem a fer això. Escolta, el propostor ha dit anem a fer això. No hi ha negociació, no hi ha documentació, etc. Per tant, demà de totes formes, en el moment de la presentació del recurs, atendrem també a la premsa. Gràcies a tots.